Les 10:46 des del backup de Ràdio Flashback. Ara sí, nois i noies, senyors i senyors, tenim amb nosaltres Oriol Junqueras. Sí, senyor. Andreu. Què? Oriol. Es descontrola una mica, a vegades. Sí, una mica. L'Andreu es descontrola. Bona nit. Bona nit. Primera pregunta, et puc parlar de tu? I tant, primer de tot. sisplau. Sí, és que, com que és la primera vegada que entrevistem un polític al backup, jo pregunto perquè, escolta, si no hauria de canviar l'entrevista. Doncs a tu. Sí, a tu. Jo també puc parlar de tu a tu, diguem. Evidentment. Val, d'acord, perfecte. Doncs així estem empatats. En igualtat. Estem en igualtat de condicions, perfecte. Molt bé. Doncs, primer de tot, moltíssimes gràcies per accedir a venir a un programa destinat a gent adolescent. De veritat, o sigui, estem molt agraïts perquè trobem que això falta una mica d'aquesta... No sé, no se sol fer això en la política i estem contents. Doncs malament, si no se sol fer, jo estic encantat d'estar aquí i per tant el meu agraïment a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'estar amb els vostres oients. Molt bé. Doncs no, les gràcies te les donem nosaltres. Se les donem nosaltres. Moltes més gràcies a nosaltres. Molt bé, aquí el que fem cada dia, és una peculiaritat del programa, dediquem cada dia, cada nit, el programa a un institut diferent de Catalunya. D'acord. Per tant, pregunta obligada, la primera, a quin institut vas anar, tu? Jo estudiava al Liceu Italià, que està molt a prop d'aquí. Està al passatge Mendifigo. Que ara està vigent, encara funciona. Sí, està entre el carrer Pau Claris i el carrer Llúria. Ah, està aquí, però? Està a 100 metres d'aquí. Està aquí, això. Hosti, de fet, jo cada dia de la meva vida passava per aquí sota, per aquí davant. Ah, doncs mira. El que passa que vosaltres encara no existíeu, perquè jo sóc molt vell. Pot ser. Ràdio Flashback, dissabte passat vam fer 20 anys, o sigui... Ja, però jo parlo de fa 27 anys. 27, encara no. Fa 27 anys que vaig acabar l'institut. El becari encara estava saltant d'9 a 9. No, jo no. Exacte. Jo no, Jo diré un 9 encara. Jo anava a la classe dels cargols. Sí, imagina't. Més o menys, sí. Ara hi va el meu fill a la classe dels cargols. Mira! De veritat, a la classe dels cargols? L'any passat anava a la classe dels cargols. Hòstia, quina casualitat, també, tu. I està absolutament obsessionat amb els cargols. Tot el dia dibuixa cargols. Bueno, cargols a tort i a dret. Que gran! Sí. Que gran! I aquest any està a la classe dels gegants. Dels gegants. Perquè és gran. Perquè és el gran. És gran. I l'any que ve li toca P3, diguem-ne. Sí. Bé, posem-nos entre cometes una miqueta serios ja. Entenc que vosaltres, fins encara no, No, de moment no, Encara no esteu... No, vols dir? De moment no. Almenys sapigueu, entenc que... Noi, què vol dir? Vols dir que saps alguna que no hagi de saber, jo, rei? No sé què cardes tu fora de la ràdio. Ai. Mai millor dit. Cardar. Andreu, perdona. Noi, vull dir... Això està... Bueno, en fi. En fi. És igual perquè ens faríem mal. Seguim. Sí, ens farem mal. Si us feu mal davant meu, quedarà fatal. Sí. Posareu en un compromís. Us espereu que jo marxi i us feu mal. Exacte, Per favor. Posem-nos una mica seriosos, entre cometes, el Tribunal Constitucional torna a tirar enrere el 9-N. Sí. Cansen una mica, potser. Molt. O sigui, cansen molt, vull dir, no sé. I el que cansa és que des d'aquí els hi fem cas. Això que encara cansa més, perquè el Tribunal Constitucional digui el que vulgui, però que nosaltres hauríem de fer el que pertoca, i el que pertoca és fer cas als ciutadans de Catalunya, i per això fem declaracions dient que som sobirans i no sé quantes coses més. Doncs que es noti. Però els hi fem cas quan ells tiren enrere el tema del 9-N? Perquè es votarà igual. Algunes vegades sí, i només que ho fem una mica ja és massa des del meu punt de vista, perquè nosaltres ens hauríem de deure, ens hauríem de respondre davant de la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya, i el Tribunal Constitucional és evident que és un tribunal polític, els membres del qual estan escollits per partits polítics, i el president del qual és membre d'un partit polític, en concret militant del PP i col·laborador de la FAES i de no sé quantes coses més, diguem. Estem un país molt estrany, que tenim un jutge que es diu Santiago Vidal, que com que en les seves hores lliures fa un esborrany de Constitució catalana, li obren un expedient, i en canvi tenim un altre jutge que es dedica a treballar per la FAES i és militant del PP, i el fan president del Tribunal Constitucional. Són coses que estarem més d'acord o menys d'acord amb el que fa el Tribunal Constitucional, però són certes. Vull dir, això és l'única cosa que no és mentida. Vull dir, això és així, i estarem més d'acord o menys d'acord cadascú, Pel WhatsApp diuen visca la separació de poders. Exacte. Diuen, indispensable per la democràcia. Sisplau. Ho va inventar Montesquieu en el segle XVIII, i per desgràcia en l'estat espanyol encara no acaba de funcionar. No, però la teoria està molt ben feta, però perquè jo me'n recordo que ho vaig estudiar a mi quan... Clar, vull dir, jo me'n recordo, tinc molt present que hi havia cada poder, era... estava en el seu lloc, i així a mi em van ensenyar, vull dir, no sé. Doncs clar, després... ja veus que el que vas aprendre no sempre serveix. No.
Una altra pregunta que jo volia fer, i crec que això també molta gent s'ho pregunta. I ja m'entendràs quan te la faci. Realment, als polítics us interessa que la gent jove estigui motivada per la política? Sí, encara que només sigui perquè dec ser poc polític o perquè fa poc temps que m'hi dedico. Jo sóc profe d'universitat i per tant m'he dedicat molts anys de la meva vida a fer classes i intentar explicar coses a gent jove de 18, 19, 20, 21 anys, i per tant a mi m'interessa molt que aquesta gent estigui bé, que estigui motivada, que se'n surti i que allò que estudia li serveixi i que tingui oportunitats a la vida. Clar, això t'ho pregunto perquè la política és una mica complicada. Costa a vegades, costa. Jo per exemple, he agafat alguns exemples allò sense... Sí, costa i és complicada a vegades. Exacte. Que t'hem d'explicar. Però jo he agafat, per exemple, coses molt... No he hagut de furgar gaire, Sí. La política és complicada començant pel llenguatge. Per exemple, jo he trobat confidencialitat de dades sensibles, infravaloració de la localitat com a enfocament comunicatiu i retroactivitat de les lleis, i també s'ha dit algunes vegades cal potenciar la interdepartamentalitat de les polítiques de joventut. Bé, en fi, d'aquestes coses és un llenguatge bastant polític aquest, Sí. Això... A vegades fet una mica especialment perquè la gent no l'entengui gaire, a vegades. Això... Interessa potser a vegades, no?, que la gent no ho entengui. Interessa que la gent no entengui del tot el polític. O, per exemple, interessa utilitzar un llenguatge que només l'utilitzes tu i que sembli que això vol dir que tu en saps molt. I això no només passa en política, també passa en molts altres àmbits de la vida, que cada segment, cada grup de gent intenta crear-se un llenguatge una mica per ell, i llavors, com que utilitza aquest llenguatge, sembla que els altres no en sàpiguen prou. Sí, exacte. Però això no permet que... Bueno, parlo de gent jove, però potser també molta gent que no tan jove hosti, no acabi de ser propera. Aquella política sempre la veiem, no, política, hòstia, tio amb traje que està allunyat, que jo no puc acostar-m'hi, tu. És aquella la sensació que hi ha. El cas d'un alcalde, en canvi, per exemple, jo sóc alcalde de Sant Vicenç dels Horts, una ciutat de 30.000 habitants gairebé, al mig del Baix Llobregat. El fet de ser alcalde molt sovint t'obliga i et col·loca permanentment al carrer, al costat de la gent, escoltant a la gent, que ve a participar, que ve a preguntar coses. Clar. Per tant, jo crec que és una experiència molt interessant, gairebé imprescindible. Estaria molt bé que tothom que es dedica a la política tingués una experiència a l'Ajuntament com a alcalde. Ajuda molt a estar a prop de la gent. Has tret el tema tu mateix que ets professor i ves fot anys que t'hi dediques també. Com eres tu com a professor? Ho dic perquè aquí hem parlat de profes moltes vegades. És un tema recurrent entre els oients del Backup, És millor que opinin els meus exalumnes que no pas jo. Bueno, és una virtut saber reconèixer els efectes. Pot ser que tingueu algun exalumne que estigui escoltant la ràdio. Espero que expliqui alguna cosa positiva, perquè si no... No, però allò que si algú parla mentre tu parles, tu li fots canya, allò, fora de classe, directe? Jo, sí, era molt exigent a l'hora de que la gent estigués callada, que hi hagués ordre de classe, que ningú... Puntualitat? També, en general, també. A mi m'interessa saber si... Apretava molt, amb que la gent estés callada, però molt. Amb això era molt contundent. Algun cop has vist copiar algú i no has dit res? No ha passat mai. Jo crec que vigilaven molt que no passés, perquè jo també era contundent amb això, els deia, escolta, si n'enganxo un li cau al cap. També depèn de la contundència que marquis abans que es faci, llavors ja fots una mica de... Hi ha gent que ja ni ho intenta directament, si el profe ja directament... Pot ser que fossin prou hàbils com per fer-ho i que jo no me n'adonés, però diria que en general vigilava prou com perquè no passés. Ara no puc assegurar que algú no ho hagués fet. No, clar. Anem a traslladar-li... Perdó. No, anava a dir que potser truca algú que diu jo vaig copiar amb un examen d'en Junqueras, però potser tampoc no acaba de ser del tot veritat, no ho sé. Però no ho vas veure, si més no. No, segur. Anem a traslladar algunes preguntes que hem anat rebent abans de que poguessis entrar aquí als estudis. Gent que feia preguntes a través del nostre WhatsApp. Traslladem alguna pregunta a l'Oriol. Doncs mira, de les preguntes del WhatsApp, primer teníem un oient que ens està escoltant des de Bolívia i ens preguntava si podria anar a votar des de Bolívia d'alguna manera, aquest diumenge. Sí, els catalans que viuen a l'estranger, que no és l'estat espanyol, poden anar a votar en algunes delegacions del govern. En el cas concret d'Amèrica Llatina hi ha algunes delegacions obertes, Buenos Aires, per exemple, a Bolívia no. S'hauria de desplaçar, per tant, un viatge una mica complicat. Hauria d'agafar el riu Paranà a Paraguai i anar baixant fins d'arribar al riu de la Plata. Bueno, si li sembla bé la idea, senyor Capero, mira, els catalans que viuen a l'estat espanyol, aquests no poden votar.
Mira. Si, per exemple, un català que viu a Madrid o que no viu pot votar. No. O sigui, algú que està ara mateix... Un català que estigui visquent No, clar, però és a evident. Sevilla o a la Corunya, per Sí? exemple, No o a pot. Bilbao o a Alacant, no pot votar. Clar, però és evident perquè si és una cosa que això ha fet el govern català Sí, amb la col·laboració dels ajuntaments, quin ajuntament de fora, vull dir, vol apoyar això? Té una mica de lògica, Sí, no? jo crec que es podria haver fet d'una altra manera, Sí, però sí. ara ja no entrarem a discutir aquests detalls. Diguem-ne, el que es tracta és que vagi el millor possible el 9 de novembre. I en tot cas, els que viuen fora sí que poden votar si van a alguna delegació que estigui oberta. Sí. En canvi, els que viuen a l'estat espanyol no poden votar. Val. Molt ràpidament, ara ho desenvoluparem, perquè fem una petita pausa, però quina nota li poses, ràpidament, al 9-9N que s'ha fet? De la manera que s'ha fet, quina nota té ara el que passarà diumenge? En el primer... En tema organització, el primer tot. examen... Sí. Va suspendre, però s'ha recuperat. Ha fet recuperació. I què ha tret a la recuperació? Jo crec que ho sabrem el 9 de novembre, ho sabrem el diumenge, i esperem que tregui matrícula d'honor i que entre tots ajudem que aquest examen vagi el millor possible. Jo crec que sí. Tots hi estem abocats en cos i ànima, i estem compromesos, i es tracta de que vagi molt bé, i jo estic convençut que pot anar molt bé. Sóc un gamberro. I què? Bé, doncs tornem al backup de Ràdio Flash, que ara mateix de les 11:04. Tenim amb nosaltres Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana de Catalunya. Estem parlant amb ell de moltes coses, ens està explicant moltes coses molt interessants i, sobretot, més important, que està resolent dubtes, molts dubtes de tota la gent que en té, i molts. Moltíssim, Roca. Tenim una llau de correus. Mira, estem superant les cartes d'amor i tot, eh? Sí, I és que les cartes d'amor ho peten. Els dimarts... Sí. Perdó, Oriol, els dimarts tenim una secció que es diu Cartes d'Amor, on la gent pot enviar les seves cartes d'amor, ens deixa el número de telèfon, nosaltres truquem a la persona a la qual van dedicades. D'acord. I li fem la carta. I ho peten molt. Si hagués existit quan jo era jove, potser hauria fet servir. Sí, no? Ho pots fer servir encara, si vols. Ah, sí? Encara pots. Si vols... El que passa que ara hauré de ser prudent i fer-ho servir només amb la meva dona, diguem-ne. No, evidentment. Però bueno, cartes d'amor pots enviar a qui vulguis. No que sigui parella, pot ser a qui tu vulguis. Tenim de tot, declaracions, gent a la seva parella, vull dir, això, escolta, si algun dia... Ho tindré en compte. Bé, referent al que t'he dit abans, el que t'hem preguntat abans, que era que posessis una nota a com estàs veient l'organització del procés aquest del 9N, que no me l'has dit la nota, però bueno, en fi. Sí, que t'ha dit. He dit a la primera convocatòria estava una mica suspès, però que la segona convocatòria, que serà aquest diumenge, segur que traurà molt bona nota. Hi ha algunes dificultats que són objectives, diguem-ne, per exemple, que una ciutat com Granollers, que normalment té 30 punts de votació, aquesta vegada en té 3. O Vilafranca del Penedès, que normalment en té 35, aquesta vegada en té 4. Això és una dificultat, clarament. Ara, també és veritat que hi ha més meses a cada un dels col·legis, i que esperem que la gent es mobilitzi molt i que es mobilitzi igual. Hi ha una altra dificultat tècnica, que és que aquesta vegada no només votes, no només poses una papereta dintre de l'urna, sinó que a més t'has de registrar, i per tant t'has de registrar davant d'un ordinador, que estan allà. Això ho dificulta una mica, ho fa tot una mica més lent, però esperem que vagi segur que anirà molt bé. Jo tinc un dubte personal, vull dir que aprofito el presentador del programa, aprofito una pregunta personal. Una cosa personal, clar que sí. No, evidentment, si no, vaya tonto que seria. No, el que passa al backup es queda al backup. Es queda al backup, i ho dic així de clar, vull dir, podia dir, no, un oient ens diu... No, t'ho pregunto jo. D'acord. És així. Tinc el DNI caducat. Vull dir, no ho digui. Sí. Jo el que vull saber... No, mira que t'ho vaig dir, que deixa fer-te el DNI. Carnet de conduir. Només t'acceptaran el carnet d'identitat, ni passaport ni carnet de conduir. No, I si està caducat no hi haurà manera, Però potser no ho veuen, Roca. Jo crec que tu que has d'anar allà i... Puc anar a la Policia Nacional i dir, ei, fes-me un resguard de tot això. Diuen que pots intentar-ho. I quan ho hagis intentat, ho expliques. Vas demà al matí, ho intentes... Te'l fan al moment, Roca? Ella em va dir que podia anar sense demanar hora. Jo el DNI el vaig fer al moment. Tota la gent que tingui el DNI caducat... Fem un pacte. Tu demà al dematí te'n vas a la comissaria que pertoqui i et renoves el carnet. I llavors expliques com t'ha anat l'experiència. Demà a la nit, vens aquí i ho expliques. Això ho estàs dient amb alguna mena de segones? No, jo crec que serà una experiència interessant explicar
Roca, tens deures, Demà al matí... Estic intuint que em posaran traves. Jo t'estic posant deures, com que soc profe, i tinc per vocació posar deures a la gent, excepte aquests deures, i demà ho expliques. Jo aniré, recreem això, jo aniré demà al matí i diré... Porta dos fotos, Perquè quan parlo castellà, tu no saps que sóc d'aquí, Sí, no. Diré, buenas mañanas. Yo tenía entendido que en un tres y no nada aquí me cambiabais el carnet d'identitat. Veig que ho fas molt bé, i tens pràctica. El carnet de DNI si me lo puedes, es que quiero votar no a la consulta esta y necesito con urgència això pot ser votar. Si dius això, Roca, jo crec que passen per la porta gran. Jo crec que ja me l'estan fent. Directament. Crec que ja me l'estan fent, si es va votar no. Bueno, en fi, ja explicaré l'experiència, l'explicaré. Jo t'escoltaré, a veure si és veritat que ho expliques. T'ho dic en sèrio, d'acord. El primer que faré és explicar l'experiència si me'l renoven o no. Un altre dubte que té la gent i que ho hem llegit en molts whatsapps que ens han enviat avui és, clar, la gent té un dubte i és quin tant % de sí hauria de sortir aproximadament, per això de les votacions perquè poguéssim dir, ai mira, la majoria de catalans si ho passéssim a que fos un referèndum vinculant, quin tant % hauria d'haver-hi de sí per dir, doncs ara sí que es pot declarar la independència unilateralment, més o menys si fos un referèndum un referèndum del tot, el que el converteix en vinculant és el propi resultat, diguem-ne. És a dir, què és el que converteix en vinculant? El fet de que la gent voti, doncs el resultat del que la gent ha votat. Quin és el percentatge de sis que decideix? Doncs el 50% més 1, perquè a tot arreu del món, en tots els referèndums del món, el que decideix és el 50% més 1. Per tant, en un referèndum habitualment es vota sí o no, es compten sís i nos, i si qui trep més del 50% ha guanyat el referèndum. Percentatges de participació. Això depèn molt. Perquè, per exemple, en el referèndum de la Constitució Europea, que es va votar a l'estat espanyol, va votar només un 36% del cens. Hi ha referèndums com el de l'OTAN, que va participar també molt poca gent. Moltes eleccions de caràcter habitual, generals, autonòmiques, etc., vota bastant menys del 50% del cens. I totes es donen per bones. Per tant, participació, jo crec que s'hauria de comptar la que hi hagi. Vots sí i no, un cop superes el 50%, doncs això és el que compta. O sigui, amb això ja podríem dir que la majoria de catalans diu que sí a la independència. A tot arreu del món es compta així. A Austràlia, a Canadà, al Regne Unit, a Polònia... 50 més 1, no? 50 més 1. Sí, llavors ja podria haver un titular en un diari que digués la majoria de catalans vol la independència, amb un 51%. Clar, el que passa que en aquesta ocasió què ens trobarem? Ens trobarem que molta gent del no anirà a votar, perquè el que voldrà és que el seu no vot assumi a l'abstenció general i així dir que hi ha molta gent que no ha anat a participar. Clar, si fos un referèndum que és vinculant i que el govern el considera vinculant i que actuarà en conseqüència, això fa que tothom vagi a votar, perquè com que sigui sí o sigui no. Clar, perquè la gent sap que s'hi juga molt, no? I per tant van a votar. Si saben que el resultat no tindrà una conseqüència vinculant perquè el govern no el convertirà en vinculant, doncs això permet que els que volen votar que no, doncs no hi vagin. I sumin facin un paquet molt gran de no participació i llavors segur que parlaran de la majoria silenciosa i aquestes coses habituals. Jo he fet avui, prometo, he anat amb un paper per la ràdio i he anat preguntant a tota la gent quan m'estaves veient estava fent això. He fet una consulta casolana, com un pa amb tomàquet i he preguntat sobretot he anat a buscar també la gent que ho tenia així una mica dubtós i li he preguntat que què els faria tirar enrere en el cas de que haguessin de votar en un referèndum totalment vinculant a sí a la independència. La majoria d'ells, el que més els hi preocupava era que dependria el seu vot si Catalunya estigués dins de la Unió Europea un cop independent i sobretot que si es podria mantenir ella mateixa econòmicament. És el que més preocupa la gent a l'hora de cantar cap aquí o cap a no, perquè a la gent li preocupa això. Llavors vull saber si realment Catalunya estaria a la Unió Europea i en el cas de que no, passa alguna cosa, passa alguna cosa. La primera resposta, jo estic convençut que Catalunya continuaria formant part de la Unió Europea per una raó molt simple, que és que no hi ha cap tractat europeu, no hi ha cap tractat comunitari, no hi ha cap article, no hi ha cap directiva
que estableixi el mecanisme d'exclusió d'un territori que ja forma part de la Unió Europea. No està previst en cap directiva, en cap article, no existeix. I si algú diu que existeix, que ens truqui, que ens l'enviï per fax, que ens el fotocopiï o alguna cosa. No existeix. Per tant, si no existeix cap mecanisme d'exclusió, doncs vol dir que no es pot aplicar el mecanisme d'exclusió. Segon argument, la Unió Europea, que és un club d'estats que almenys suposadament són democràtics i que estan obligats a respectar la democràcia, no poden excloure a uns ciutadans que ja són europeus per exercir un dret democràtic com el dret a vot, perquè no té cap sentit que si nosaltres fem el que la Unió Europea està obligada a vetllar i que diu que està obligada a vetllar, ens facin fora per fer-ho. No té cap sentit. Tercer argument, Catalunya, l'economia catalana, és contribuent neta en el pressupost de la Unió Europea. És a dir, nosaltres aportem més impostos a la Unió Europea que no pas diners ens rebem. I, per tant, no té cap sentit que la Unió Europea exclogui un territori que li aporta més del que aquest territori rep. Quart argument, el 70% de les exportacions de l'estat espanyol van cap a Europa passant per Catalunya. I, per tant, qui més interessat està en que Catalunya continuï formant part de la Unió Europea amb tots els ets i uts serà el propi estat espanyol, que ara diu que no, però que acabarà sent que sí, diguem-ne, perquè aquestes coses passen a la vida. La gent diu no, i llavors fins que de sobte diu sí, no? Perquè els seus interessos li van amb això. Per tant, jo crec que aquí no hi ha cap raó per tenir cap preocupació. Molt bé. Anem a fer una ronda ràpida, sisplau, de Twitter amb el hashtag Junqueras va cap, que la gent està dient la seva. I ara recordaré un moment que em fa molta il·lusió que l'Oriol Junqueras l'escolti i que n'opini. Mentrestant, anem al Twitter, va. Diu l'Ariadna Roca a través del Twitter amb el hashtag Junqueras va cap. Diu gràcies per oferir-nos aquest programa. La Berta diu jo votaré sí, però si guanya el sí, diu què passarà després? Un saludo al Gerard, que és el millor i visca a Catalunya. També tenim en Bernat Catasús, que diu molt gran Oriol, gràcies per ser clar i animar-nos. Diu una forta abraçada. I també diuen un luxe en Junqueras al backup. Molt bé, doncs perfecte. Per mi és un luxe, no, i per nosaltres de que hi hagi per fer un polític que parli clar com avui estàs parlant. I els joves, també? Jo ho intento. I aquí som molt clars, aquí diem el que pensem, això ja us ho dic ara. Val, jo aquest diumenge estava veient la tele i vaig veure el programa del Risto Mejide, que van entrevistar Albert Rivera, de Ciutadans, i va parlar de tu. Va parlar de tu. Suposo que t'ha arribat, no? Alguna veu? Jo no el vaig veure, però m'ha arribat alguna veu. Segur que t'ho han dit. No el vas veure, però ho sentiràs. Va dir això i vull realment la teva opinió. Escoltem. Junqueras, ¿tú consideras que es uno cualquiera, no? Junqueras es ahora mismo la persona que puede ser presidente y subirse a un balcón y declarar la independencia. No es una broma. Si hay gente que quiere votar a Junqueras, es libre de votarle. ¿Por qué le metes a la gente el miedo en el cuerpo de esta manera? Porque es que da miedo un señor que da un golpe y se sube a un balcón. A mí me da miedo. Pero si lo ha dicho Junqueras, que hay que llamar a la insumisión civil, que no hay que cumplir las leyes. Pero me da miedo, Risto. Val, fas por. Això és el que vull que opinis sobre això, no sé què has de dir. No, molt senzill, que és evident que si guanyem i la majoria dels ciutadans estan d'acord en que Catalunya sigui independent, doncs Catalunya haurà de ser independent, i que és evident que jo faré tot el possible perquè Catalunya sigui un país independent i exerceixi la seva independència i l'exerceixi des del primer moment. Ara és evident que primer el que guanyem, cert, i si no guanyem, què farem? Doncs respectar els resultats com hem respectat sempre, i si guanyem, què esperem? Que tots els altres respectin els resultats com nosaltres hem fet sempre, i en això consisteix la democràcia. Per tant, els agradi o no els agradi a qui sigui, m'és igual, doncs el que ha de fer és respectar la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. Molt bé, perfecte. Més clar no es pot dir, No, més clar no es pot dir. Anem a llegir uns quants whatsapps que ens van arribant avui al 620 314 999. També, recordeu, tenim habilitat el hashtag Junqueras va cap, si voleu dir la vostra a través de Twitter. Què diuen per aquí? Per aquí diuen hi haurà moguda, no?, aquest diumenge, i diuen que han entrat tancs a Catalunya que estan instal·lats a Esplugues. A més, abans també ens han comentat fora de micro, fora de micro ens ha dit que havien vingut uns camions de l'exèrcit. Sí, bueno, aquesta tarda corria per les xarxes socials algunes fotografies d'alguns vehicles militars que diuen que han passat per Lleida, per la Panadella, Igualada, etc, i que han anat cap al quartel del Bruc, aquí a l'entrada de la Diagonal. M'han comentat que hi havia un comunicat que deia que era un procés habitual de renovació de material.
que Sí, és bastant habitual, que surtin els tancs i els 3 camions... dies abans de l'ON... No, a mi no m'ha dit que fossin tancs, ara Bueno, tancs o camions o vehicles de l'exèrcit. En tot cas, escolteu, cap problema, vull dir que si volen renovar material que el renovin, i nosaltres el que hem de fer és renovar la democràcia i renovar el mandat dels ciutadans, que d'això es tracta. De seguida tornem a Caperos. Hi ha una notícia que a mi em crida molt l'atenció i que avui també la resposta d'Oriol Junqueras diu: el ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, diu que no dubta en que els Mossos faran complir la llei. I jo, d'això, se'm fa una pregunta que te la faré ara. Fem una petita pausa i tornem de seguida. Backup. Monstre, el que passa al backup es queda al backup. Bé, doncs tornem al backup. Com ja sabeu, avui amb Oriol Junqueras al capdavant, aquí davant nostre, contestant preguntes també de l'audiència, tot plegat. Hem marxat abans de fer aquesta petita pausa amb aquesta notícia que a mi m'ha intrigat, no? Que el Ministeri de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, diu que no dubta que els Mossos faran servir la llei, la legalitat, i que seran legals. I clar, a mi això em fot una mica de por. I la meva pregunta és: legalment, els Mossos poden posar-se davant de les urnes o davant de les escoles, col·legis, on sigui, on la gent vagi a votar, i que no deixin votar? Primera part de la resposta. Segons la legislació espanyola, els Mossos d'Esquadra són policia judicial. És a dir, són policia que apliquen les ordres que els donen els jutges. Això és així segons la llei espanyola. Quina és la meva posició respecte a això? Una, que el govern de Catalunya, que és el responsable dels Mossos d'Esquadra, els ha de dir que això no ho han de fer, no han d'anar a requisar urnes. Home, jo crec que el govern de Catalunya tampoc, hauria de dir que els Mossos d'Esquadra no han de requisar urnes. Suposem que el govern de Catalunya no vol dir això, d'acord? I deixa, per tant, que els Mossos d'Esquadra, en compliment de la legalitat espanyola, actuïn com a policia judicial. Què és el que jo crec? Jo crec que llavors s'ha d'aplicar una cosa que s'anomena principi d'oportunitat i principi de proporcionalitat. Quins són aquests principis que hauria d'aplicar tota policia i que està obligada a aplicar la policia i que estan obligats a reconèixer també els jutges? Que és que quan tu intentes impedir una cosa que tu creus que no s'ha de fer, no has de fer més mal que la cosa que s'està fent. És a dir, imagina't que tu dius, vaig a retirar una urna, però per retirar una urna haig de donar una empenta a 5 persones. No és proporcional. Doncs, no és proporcional, és una mesura desproporcionada. I com que és una mesura desproporcionada, jo crec que en aquest cas el policia i el jutge han d'acceptar que hi ha coses que no es poden fer. És a dir, imagina't que tu dius, jo vull evitar que un senyor fumi dintre d'un edifici públic, i per evitar que fumi el poso a la presó 3 anys, una bogeria, no? Per tant, aquest principi de proporcionalitat s'ha d'aplicar sempre. Jo crec que juga clarament a favor nostre, i que és important és que la gent estigui tranquil·la i que sàpiga que tot això juga a favor nostre, i tant de bo, a més, el nostre govern també actuï en conseqüència. Una altra pregunta que interessa molt a la gent, curta i concisa: després del 9-N, si surt positiu, hi haurà eleccions anticipades, sí o no? Perquè la gent espera que passi alguna cosa. Jo crec que hi haurien de ser, perquè són imprescindibles. En tot cas, és probable. És una prerrogativa del president de la Generalitat. Només ell pot convocar o no unes eleccions. Per tant, això li haureu de preguntar amb ell. Jo crec que les coses bones, quan abans millor. La democràcia, quan abans millor. I la independència, quan abans millor. I per tant, les eleccions, quan abans millor. Aquesta és la meva opinió, insisteixo. Però això és només una prerrogativa del president de la Generalitat. Molt bé, bé, com que anirem... Van entenent les respostes que vaig donar? Sí. Mira, perquè et facis una idea, per exemple, a través del Twitter, l'Ester diu: m'agrada com parla, sense alterar-se, però dir les coses clares. Per exemple, jo crec que ha quedat genial, totalment clar. O també tenim l'Isaac que diu: deixant clar que ens cal ser clars, independència, clar que sí. Clar. És que si no som independents no tindrem les eines per ajudar a la gent que ho necessita, que ja m'és igual que siguin alumnes de batxillerat o alumnes d'universitat. Vull dir, estem en un país que tenim uns joves, molts dels quals són els més preparats que hem tingut en tota la història, i molts dels quals en canvi no tenen oportunitats de trobar feina, han de marxar a l'estranger, tenim universitats que els hi falten recursos, tenim centres de recerca molt bons que no tenen els recursos que mereixen, i és evident que tot això només pot arreglar si som un país independent i si som, per tant, els amos dels nostres impostos i de les nostres polítiques.
Clar, sí, però ja fem a la nostra manera. Evidentment. Com que anirem acabant ja, perquè, clar, Oriol Junqueras demà s'ha de llevar d'hora, perquè, bueno, no és d'anar demà al matí. Demà m'haig de llevar d'hora perquè haig d'anar a Catalunya Ràdio, que té una entrevista a primera hora, i a més abans... Però no són competència, Catalunya Ràdio, perquè no són musicals, per tant no passa res. Pots dir. Exacte. No, però és que a més abans haig de despertar el nen, vestir-lo, donar-li l'esmorzar... Prou. Per cert, aprofito ara que dius això, Oriol, ara... És molt més divertit cuidar el nen que no pas anar segons a quines entrevistes. Aquesta és una excepció, clarament, No, perquè vull dir, no sé, una mica... No, aquesta no. Però, Oriol, ara que dius això, saps que a les xarxes socials tot corre, no? I que tot va ràpid. Digues. I a mi m'han arribat veus que aquesta tarda has notificat que tornaràs a ser pare, aviat. Des del Bacalao et volem felicitar i també que se't gira més feina. Es confirma això? Sí, es confirma. El mes d'abril... Un aplaudiment, clar que sí! Moltes felicitats a la programa. No, Roca, el més positiu és que hi ha un bacapero més ja que ens escoltarà. Exacte. Clar, ja està. Bé, una cosa, que demà vas liadíssim, t'has de llevar d'hora i això ho acabarem. I com ho acabarem d'aquí poc, tenim preparada una sorpresa per tu. Val? Abans... Ai. Pot ser qualsevol cosa, una sorpresa, vull dir, està bé, és divertit, ja veuràs. Abans m'agradaria que posessis banda sonora al procés que viu Catalunya avui en dia. Som una emissora musical, per tant necessitem una banda sonora perquè puguem englobar aquest procés. Com sonaria? Com sonaria? Sí, ho trobaràs. Si hagués de citar un clàssic, diria Els cors de Nabucco, de Verdi, perquè parla de la llibertat, els pobles, és un clàssic. És un clàssic. Si hagués de ser pel·liculero, podríem posar la banda sonora del Braveheart, que és molt emocionant i que té algun vincle amb tot plegat. I si haguéssim d'anar molt al dia a dia i a més al dia a dia del meu poble, pues, no sé, posaríem alguna cosa dels Love of Lesbian, que són... Ens quedem amb la banda sonora de Braveheart. Val? És la banda sonora, va. És que res, perquè totes les que he dit és el que més ràpid he trobat, ja està. Bueno, Love of Lesbian també el tens per aquí, Roca? Poseu Love of Lesbian, que són del meu poble. També. Els Sandy Almes i companyia. Els posarem. Val. Ara, però... com t'he dit, aquí al Backup cada dia fem un tema del dia. Hòstia, però se m'està fotent la pell de gallina. Hòstia, que bo això. M'encanta aquesta cançó. Cada dia fem un tema del dia diferent, opinen sobre moltes coses els nostres oients, i nosaltres hem agafat dels 7-8 temes que més han funcionat, de les preguntes que més han funcionat, i ens agradaria que responguessis tu també com si fossis un oient del programa. Com llavors és un bacapero més. Això és dels últims mesos, els temes del dia que hem tocat al programa i que la gent ha opinat sobre aquests temes. D'acord, i haig de contestar breument, a més, d'acord. Si pot ser, breument. D'acord. Breument, exacte, si es pot, perquè hi ha algunes que no seran fàcils, Tots aquests temes intentem, diguéssim, apartar-nos una mica de la política perquè sigui més a nivell general, Ai, però pensa que m'escolten com a polític, no com a no polític, i per tant... Segons que digui, després demà m'ho trobaré... Va, dispara. Sí? Va. Per exemple, comencem amb el primer tema que es va tractar no fa gaire. Vam preguntar als oients que acabessin la frase de "em preocupa". Em preocupa que Catalunya no sigui independent, per exemple. I hem entrat a la política. Hem entrat a la política. Em preocupa que el nen... no sé, que s'angustipi, jo que sé, que és un dels grans preocupats de qualsevol pare. Un altre tema que vam tractar no fa gaire: injustícies. I sense parlar de política, Sí, sense parlar de política. Bueno, va, si vols dir... T'has trobat mai amb un exemple d'injustícia que t'hagi passat alguna vida? Que hi hagi molta gent, per exemple, del meu poble i de tot arreu de Catalunya, que està a l'atur des de fa molts anys i que ha esgotat totes les prestacions. Això és una injustícia i no és estrictament polític, encara que és evident que té una connotació política. És una injustícia terrible. Més coses que hem tractat, per exemple, fa poc vam parlar de paraules molt nostres, referint-nos a paraules que diuen als oients o que diuen pròpiament com frases que dius tu interiorment. A casa, que només diguis a casa, que digueu tu i la teva dona, que només allò que sigui una cosa molt vostra, o molt tema entre els amics, que també a vegades pots dir, no, jo i els col·legues diem, ja que sé, no ho sé, aquella paraula típica que et caracteritza. No ho sé. Alguna n'hi ha. O del teu poble, va, una paraula que sigui molt típica de la teva zona. Per exemple, per dir que hi ha molt d'una cosa, diem que hi ha un tou d'una cosa. Hi ha un tou? Serviria. És bona. Menys mal. També fa poc vam parlar, per exemple, vam fer un especial famosos, perquè la gent ens digués quin famós del món, sigui cantant, sigui actor, el que vulguis, els agradava i per què, o...
Ostres, Que ens diguessin en general una opinió sobre un famós. un famós i que no sigui polític i que i puc dir un músic, doncs, puc dir el Santi Balmes perquè és el meu poble i el conec i ho fan molt bé. Això serveix com a resposta? Sí. Sí? Bé, va, Bueno, perquè és el meu poble, és un bon argument, és el millor que se m'acudeix en aquests moments, Val, diguem-ne. perfecte, doncs serveix. Val, Som-hi. també vam preguntar que va aquesta frase. Tinc pendent? Tinc pendent aprendre japonès, perquè sóc profe d'història del Japó. Hosti. I en canvi el meu japonès no va gaire fi. No, però el tens allò una mica desenvolupat, Bueno, no, intento dir 4 paraules i explico història del Japó i... Bueno, ja és molt, i també. tinc exalumnes meus que en saben un niu i tant de Sí, que bon fort. dia jo en sabés una mica, diguem. Ara sí que m'he quedat parat, jo. Un altre tema que vam tractar va ser piercings i tatus. Això sí que no em gasto. Primera pregunta, No, però- no en tens cap, No. O quina I em opinió en tens, en i em general? a mi em fa una mica d'angúnia, em fa una mica de cosa, això, m'angunieja una mica. T'angunies. Però vaja, no sé, vull dir que mentre no faci mal a ningú, diguem-ne, ni ells mateixos, tothom que fa el que li sembli. Però a mi em fa una mica prefereixo no fer-ho, diguem-ne. Exacte. De També... fet, no ho he fet mai, diguem-ne. Jo tampoc, si vols. Ja, d'acord, Jo tampoc he fet d'acord. mai. Vam preguntar també manies, que els gamberros ens diguessin manies. Manies, coses que tingui mania de fer-les o que no m'agradi fer-les perquè em fan... Mira, un dia un mania oient ens va dir que tenia molta mania de pagar la llum 3 o 4 vegades, si no podia pagar-la. És Vull dir, veritat. hi ha gent que no pot escriure si no té la part esquerra, no sé, manies aquestes estranyes o a la feina per treballar. Bueno, amb una mica de trastorn compulsiu el tenim tots, de comprovar que has tancat el gas, que has posat has apagat la llum de no sé què, que has tancat bé la porta, una mica, però vaja, no tampoc... Res greu, res per tractar. Jo diria que no, que diria que Val, no. Potser altres coses sí que són per tractar, diria que aquesta no. Més temes que s'han tractat, vam fer no fa gaire un especial veïns. D'acord. Una anècdota amb els alguns veïns que alguna vegada o- t'hagi passat. Segur, bueno, això tothom en té, Tinc un veí que quan la selecció espanyola va guanyar el Mundial em va posar una bandera enorme davant de casa meva, cosa que evidentment jo li respecto, diguem-ne, i ara és un independentista convençut. Què dius? Això és cert? Sí, i aquestes coses a més són compatibles. Jo conec un munt de gent que és aficionada de la Roja, que li encanta que guanyi la selecció espanyola i que al mateix temps són independentistes catalans tota l'hora, i tant, sí. Val, i acabem. 2 i acabem, molt ràpid. Sí, acabem amb l'últim, amb el penúltim. Soc molt fan Soc molt fan d'estar a casa amb la família, soc molt fan de l'hort, soc molt fan del jardí, soc molt fan de... Què tens plantat a l'hort, ara? Ara poca cosa, tinc algunes cols, algunes coliflors i algun bròquil, i encara no he acabat d'arrencar del tot les esvergineres i les pebroteres perquè queda alguna esvergínia allà al mig posada. I estic collint pomes, Fuji. Sí? Estic collint figues de la figuera, ja estan al Sí que tens límit. coses. Sí, i estic collint caquis, Palo Santos, caquis, que ara estan començant, estan arrencant. Per tant, tot això en ple rendiment. Jo sóc una mica, m'agrada fer de pagès, cuidar la terra, cuidar els arbres, cuidar l'hort, m'agrada molt. Al backup sempre demanem, si un dia et sobra alguna cosa, allò unes pomes, alguna cosa que no vols fer arribar, nosaltres cap problema, Escolta, potser sí, diguem-ne, algun caqui podríem arribar a pactar. I vosaltres, a canvi, que... Et convidem un altre dia al programa. Mira, sí? Ja està. Vinga. Perfecte. I per últim, un tema també molt interessant que vam parlar... Sí, l'última, Atenció a aquesta, que vam parlar de grups de WhatsApp. Quin és el primer grup de WhatsApp que trobaríem al teu mòbil ara mateix? Tonelades de grups de WhatsApp. Soc un whatsappero, no sé com s'ha de dir això, però... Whatsappero, sí, perfecte. Tinc... Un curiós, així que estigui bé. És que la immensa majoria són política duríssima, Tot és polític, allò grup un plan parlamentari, ajuntament... digues un nom. I si no, doncs els de la família, però no dona per gaire més, No? És que això de ser pare, de ser alcalde, de ser... és un follon monumental. Per tant, els grups de WhatsApp o són molt polítics o són molt
familiars, diguem-ne. I algun que tenim... mira, però no el faig servir pràcticament gens ja, que era per comentar els partits de bàsquet de la Copa d'Europa del Barça. Ah, mira. Hosti, interessant. Sí. Fan del bàsquet. Però ara el tinc molt aparcat. Però sí que de tant en tant m'hi enganxava. Molt bé, doncs, escolteu, nois, fins aquí l'entrevista, perquè no hi ha temps per més. Oriol Junqueras, de veritat, sincerament, de tot cor, moltes gràcies per acceptar venir al nostre programa. Ha estat un plaer i espero que ens retrobem. Jo portaré algun caqui i vosaltres em torneu a convidar. Val, queda fet ja, això. Sort al 9-N i... Per tots. Si vols deixar un missatge molt ràpid a tota la gent que anirà a votar o que encara està indecisa per aquest dia. Que vagin a votar tots, els del sí, els del sí no i els del no, i que intentin acompanyar-se i fer-se acompanyar per altra gent que vagi a votar, i que és molt important que tothom participi i que tothom intenti fer-se partícip del futur del nostre país. Oriol Junqueras, de veritat, moltíssimes gràcies. Un fort aplaudiment per ell, clar que sí!